Avui al Vallès Educa... Tancarem el programa a Terrassa per conèixer què és i com funciona el mercat de la tecnologia i quins beneficis educatius aporta. Comencem! Per tancar el programa d'avui, ens apropem fins a Terrassa. En concret, som a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de la UPC, acompanyant centenars d'alumnes de secundària a la quarta edició del Mercat de la Tecnologia. El Mercat de la Tecnologia és una experiència que fa molt temps que realitzem i que es treballa en contacte amb els centres de secundària. En els centres de secundària tenim estudiants que estan realitzant projectes bàsicament en l'àmbit tecnològic molt interessants, i aquí els donem l'oportunitat d'exposar-los, de compartir-los, d'aprendre. El Mercat de la Tecnologia és una activitat que realitzem conjuntament amb els instituts i centres de secundària i batxillerat i l'escola d'Enginyeries de Terrassa de la Universitat Politècnica de Catalunya. De fet, formem part d'una xarxa, la xarxa de mercats de tecnologia, juntament amb altres universitats, la Universitat de Vic i la Universitat de Lleida. És una mostra dels projectes que es realitzen a secundària i batxillerat dels diferents instituts, i la idea nostra ha sigut venir aquí a mostrar totes les tasques i tot el conjunt de coses que es fan a l'aula de secundària, batxillerat, treballs de recerca, perquè puguin els alumnes expressar i exposar tots els seus continguts. I l'objectiu és, bàsicament, que els estudiants, sobretot de secundària i batxillerat, ens presentin els seus treballs de tecnologia, dels treballs de recerca, amb la intenció que ho comparteixin amb altres centres, amb altres estudiants, tot relacionat sempre amb el món de la tecnologia. No? Participar en el mercat de la tecnologia és una experiència molt positiva pels alumnes. A primera hora del matí han de presentar els seus projectes a l'aula magna de la universitat davant la resta d'expositors que participen a la fira. A més, el mercat es complementa amb tallers, sessions pràctiques i classes magistrals d'especialistes. Utilitzem el programa Scratch per treballar principalment la lògica matemàtica i la geometria. I les activitats programades que es fan a quart són: utilitzem el micròfon com a sensor, fem una creació de jocs pels més petits de l'escola. Nosaltres el que fem és organitzem tot un matí on, a més de la fira, no, el que seria bàsicament l'exposició dels projectes, també poden participar en una sèrie de tallers en base tecnològica, i a més els estudiants expositors, els que han presentat els seus projectes, a l'inici de tot de la sessió al matí, han fet una breu exposició oral a la nostra sala d'actes davant de la resta d'expositors, on també han de desenvolupar les seves competències comunicatives. No? Clar, perquè si només es dediquen a fer el projecte i no fan res més, queda com molt tancat. Llavors aquí fan un treball col·laboratiu, fan una exposició oral, que pot ser a l'aula, però ara aquí és davant d'un públic, també s'acostumen perquè els tocarà fer-ho en algun moment. Llavors, és una experiència que és important que la facin quan abans millor. Perquè hem aconseguit que els alumnes puguin mostrar tot allò que han estat fent al llarg del curs. Val? Han dedicat moltíssimes hores ells, i el poder mostrar-ho als companys i veure que la resta de nens d'altres centres els agrada el que han fet, fa que es puguin motivar més i que ara per al seu futur també puguin pensar altres sortides. De fet, els tallers, les xerrades, estan pensades perquè siguin tallers participatius. No són... Hi ha alguna que sí, que és una conferència, no? Una classe sobre algun aspecte concret. Però la majoria de tallers són tallers participatius, on els nois toquen, proven, experimenten, no? I per tant es senten partícips també d'aquesta activitat. Ells s'ho passen millor i és molt més profitós per tots. El Mercat de la Tecnologia és un punt de trobada on mostrar la feina que fan els alumnes de secundària als instituts. D'aquesta manera, els joves i professors comparteixen experiències i metodologies que són profitoses per millorar el treball que s'està fent a les classes. Portem uns quants anys fent molta feina i no hem pogut com difondre-la ni compartir-la, i se'ns quedava com un gust una mica amarg quan acabaves de tot guardat allà al taller o al magatzem i no poder-ho compartir. Perquè moltes vegades realitzen projectes a les aules i aquests projectes queden a l'institut i no tenen sortida.
Aleshores, aquí, amb aquest tipus de mercats, el que poden fer és agafar aquests projectes que realitzen durant tot l'any i poder mostrar a altres instituts, comparar, agafar idees posteriors, etc. Creiem que és important despertar vocacions tecnològiques, no? Veure que companys com tu, de la teva edat o més gran, doncs han fet projectes que, com heu vist a la fira, realment són, i alguns que són espectaculars, no? Doncs és molt motivador pels estudiants. Aquesta edició del Mercat de Tecnologia, des del meu punt de vista, és la més potent que he vist fins ara. Fa molts anys que les fem i aquest any és la millor. O sigui, amb molt poca sort, l'any vinent encara ho serà millor. I esperem que continuï creixent i que la tecnologia que continuï creixent, que les vocacions científiques i tècniques que necessitem al país continuïn creixent. El que també evidencia el mercat de la tecnologia de Terrassa és el canvi metodològic a l'hora d'impartir la matèria als instituts. Passem d'unes classes amb molta càrrega teòrica a la realització de projectes molt complexos tecnològicament i que requereix de la creativitat dels alumnes i l'aplicació transversal de totes les matèries. Procedim d'una generació on l'ensenyança de la tecnologia a l'institut era molt diferent de la que es fa ara. Quan jo arribo, veig gent interessada en les coses que a nosaltres ja ens agraden, com a enginyers i com a escola d'enginyeria, que al mateix temps amb un talent excepcional i amb uns projectes de molt alta qualitat. I veure que la tecnologia, doncs, és una tecnologia útil, aplicada, que es pot, no?, amb el que poden desenvolupar, doncs, els seus projectes. Són metodologies noves, que és el que en anglès es diu el learning by making, que és aprendre construint, que fa que els alumnes puguin fer coses que comencen a entendre i que gràcies a allò que els motiva perquè els ha funcionat, aprofundeixen. Val? I després, per exemple, explicar la teoria després és molt més... estan molt més receptius perquè ells han estat bellugant-ho. El poder fer un objecte o alguna cosa que ells han pensat, han dissenyat i acaba construint-se i funciona, doncs és una cosa molt important. El treball col·laboratiu entre ells, també. Tot el tema de compartir, dirigir, organitzar-se, tot això és molt important. I és un canvi amb aquest tipus de projectes de tecnologia que funciona molt bé, els agrada molt. Hi ha moltes competències transversals, és a dir, la comunicació en públic, l'expressió oral, l'expressió escrita, etc., moltes, que potser no estaven posades tan de manifest amb el sistema d'ensenyament anterior. Aquí, el fet que els estudiants no només presenten un projecte que té la competència específica, és a dir, la robòtica, les matemàtiques, la tecnologia, molt desenvolupada, sinó que al mateix temps els obliga a desenvolupar altres competències que són molt importants en el dia a dia. És molt interessant. De fet, això sobretot és gràcies als professors de tecnologia dels diferents centres que realment s'apliquen, no?, i es formen també i estan molt motivats per aquesta matèria. I la robòtica és molt atractiva perquè et permet, no?, amb una mica de programació, doncs, veure com un robot fa el que tu vols, no?, o fer una petita aplicació, i això per als estudiants d'aquestes edats, doncs, és molt motivador. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.